bona vesprà. Hem fet un poquet de temps per a que vos aposenteu tots com cal i avui el Fòrum d'Emprenedors i Emprenedores del Cercle Fruiter té l'honor de presentar un emprenedor tardà, perquè hi ha gent que quan naix diu que vol ser torero o que vol ser cantant, però ell quan va néixer va decidir que volia ser farmacèutic i al cap de molts anys, quan ja era més que d'edat provecta, va decidir canviar d'ofici i es va dedicar a una cosa que sembla inèdita en un poble com el nostre, per bé que no va fer aquesta activitat en el poble perquè dissortadament en este poble se va acabar la vinya ja fa més de 100 anys. Jo li he portat a Santiago Bèrnia unes notes d'un llibre que estic, no dic a punt d'acabar, perquè igual el llibre acaba en mi, però sobre la viticultura en Borriana. I hi ha coses que la gent no me recorda de la vinculació de Borriana en la vinya i el raïm, que segons manera els terratinents que conreaven la vinya són en bona part els instigadors de renovar l'ermita de Sant Blai i convertir-la en l'església actual, de fer precisament davant de l'ermita i en l'arranc del camí vell de la mar, per on exportaven els bocois i els barrils de vi per a carregar-los a la mar, fer una font del vi en motiu de la festa patronal. Afortunadament, avui encara se fa la font del vi gràcies a un industrial borrianenc, com era Tormo, que la va tornar a ficar en marxa amb l'ajuda i col·laboració de l'Agrupació Borrianenca de Cultura. Estic parlant d'una cosa de fa 50 anys. Doncs bé, fa 150 anys, Borriana tenia una part del seu terme dedicada a la vinya. Tant era així que en 1890, en el cens de terra dedicada a la vinya en Borriana, dia que hi havia almenys 9.800 fanecades dedicades al conreu de la vinya. Això pot indicar que la vinya va perdre la batalla contra el taronger i que a finals de segle ja no quedava en Borriana més que algunes iniciatives com la que comentàvem fa un moment d'un enginyer de València dit White, però que com que estava naturalitzat la gent el coneixia com White, que ha deixat en Borriana el seu nom a un camí i a un forn, i en la partida de Campo Romero va ficar una varietat nova, no sabem quina, va començar a fer vi, i aquest vi se venia molt en València i efectivament pareixia que a primers del segle XX el vi tornaria a tindre importància en Borriana. Però la batalla del vi contra el taronger se va acabar. Jo me pregunto si avui, que el vi és un producte important i que el taronger està passant les vicissituds que està passant en un territori com el nostre, en el que van ser important el terreny dedicat a la vinya i van ser de nomenar els vins que es produïen així, si no seria una alternativa també per a lo que queda de terme. Però això és una altra qüestió. Avui tenim així, com deia, a un personatge pertanyent a una saga d'homes de Borriana implicats en lo públic des d'almenys fa 150 anys. Jo la història de la teva família me la conec molt bé. Del teu avi, del teu besavi, del que va ser fiscal en el districte de Nules, dels que van estar vinculats a diferents organitzacions agràries de Borriana, etc. I l'última coneixença que tenia jo de la teva família era el teu germà, en el que, malgrat tot,
vaig tindre una relació molt interessant i molt intensa i me va guiar en les meves pesquises d'aficionat en la farmacopea medieval. Jo pretenia convertir-me en un entès de la farmacopea i me va dir deixa-ho estar, que això és molt difícil i les fórmules ja no se fan i ara ve tot empaquetat de companyies de Madrid, de Barcelona, de París o dels Estats Units. Santiago Bèrnia ha iniciat fa alguns anys una aventura de la que jo he tingut coneixement per una raó bastant casual. Resulta que en el seu moment vaig descobrir el vi de la varietat de raïm Boval i vaig dir, ja tenia ganes de beure'm un vi que m'agradara. No sóc un gran bevedor de vi, ni molt menys un entès, però vaig començar a beure Boval i un bon dia, en una tenda de Nules, on hi ha venda de productes gourmet, compré una botella que me recomana el xic i me diu, endute este vi i ja me diràs. El vi era Cerro Gallina, Boval Cerro Gallina 2018. I vaig dir, este vi està molt bo, un poquet caret, però està bo. Després l'he comparat en altres vins i sempre he acabat pensant que era millor o que m'agradava més. I de sobte un dia, algú així en Borriana me va dir, i aquest vi el fa Bèrnia? I jo dic, com pot ser? I jo pensava, el fa Bèrnia així en Borriana, en Santa Bàrbara, en algun lloc de vinyes amagades, però en el terme de Borriana només queden parres en alguna alcria de raïm per menjar i dissortadament aquesta terra s'ha acabat, no se conrea el vi. Jo insistisc que hauríem de mirar si alguns dels camps se podrien transformar de bell nou en vinyes, perquè Borriana donava molt bon to, no sé exactament per a quina varietat, perquè no sóc entès. Total, que vaig descobrir el Boval i darrere del Boval vaig descobrir que la persona que havia iniciat aquesta història era un senyor de Borriana. Jo coneixia més al teu germà, però tu no pots negar de qui eres fill, de qui eres net, perquè esteu repetits, les 3 generacions esteu repetits, cosa que sempre és un avantatge. Quan un li sembla son pare i li sembla son abuelo, això vol dir que ahí n'hi ha soll per a continuar. Així que vam decidir convidar a Santiago Bèrnia a que vinguera a presentar la seva aventura. I sàpigues que per a nosaltres és una satisfacció que estigués així. Borriana no se porta mai bé en els seus fills, quasi bé mai, i per tant no se li han de fer retrets. Tu recorda que Winston Churchill, quan va perdre les eleccions en 1945, després de guanyar la guerra als alemanys, afaitant-se estava i el seu majordom li diu, Sir Winston, han perdut les eleccions, perquè el majordom també votava conservador. I sense deixar d'afaitar-se ni mirar-lo, li diu, els grans pobles tenen l'obligació de ser desagraïts. Així que no mos queixem, Borriana dedica monuments a forasters i soterra als seus herois de cada dia. Jo m'he fartat de dir que en Borriana havia d'haver, al mig del pla, una estàtua dedicada als rocins que llauraven els camps, als rocins que carregaven els carros per dur les taronges a la mar. Ningú no me farà cas, perquè pensen que el que vull és llevar a xitxarro i ficar un rocí, però per a tot hi hauria lloc. Bueno, ara que ja estem tots, li dono la paraula a Santiago, ja saps, el que vulguis, com vulguis i com tu vulguis. I després, quan acabe, baixarem ahir al Saló Noble i degustarem uns vins que ha tingut la deferència de portar-nos i esperem que els que no coneixeu aquest vi vos enamoreu d'ell
i els que ja el coneixeu, beveu-ne prudentment, que és sempre el consell que s'ha de donar. Tu tens la paraula. Moltes gràcies. Parlar de l'empresa, parlaré. De l'empresa com a empresa, parlaré perquè jo vaig tindre un accés al que és
el estudio de lo que es el món empresarial, com i de quina manera s'ha de portar una empresa, no per la farmàcia, sinó perquè quan va vindre la democràcia hi havia que negociar en els sindicats els salaris. I els sindicats se van negar enredor a tot això parlar en els col·legis professionals. Va haver que improvisar i crear unes estructures empresarials més en el terreno de la democràcia para negociar convenis i processos. Entonces, vaig estar en aquell grup des de dins del mateix del col·legi vam crear una estructura empresarial i com no teníem altra funció que negociar convenis que no es negocien oficialment, sinó se firmen i punt. Per dependre del que era el món de l'empresa, donar contingut als nostres companys que s'havien apuntat voluntàriament a l'empresarial. I vaig tindre accés a persones de molt d'interès. Entonces hi havia jefes de màrqueting. Ens vam vindre, vam dur així al jefe de màrqueting d'una empresa que se deia Prica, de tot Espanya. Avui ni existeix Prica, ni existeix. Aquest és el primer llibre que porto jo. Aquest llibre és com si diguem la Bíblia del màrqueting a nivell mundial. Però avui dia ja ningú parla de màrqueting. La cosa evolucionés diu cosa corporativa, relacions corporatives, comunicació. I la imatge corporativa té més força que un discurs de tot això. Seguint en aquesta cosa de l'empresarial farmacèutica, anava jo a les reunions de la CEC en Castelló i el director dels petrolers s'assentava sempre al costat perquè era un home al botín i segur que se sentia de segur en mi. I diu, els tècnics ens tenen redigits en la identitat corporativa. Si t'equivoques en el color, se pot equivocar en una reacció i fer malbé una tonalitat de producte. Però equivocar-se en el tono de color de les membretes de l'empresa, això ni pensar. El tono, la distància del lletrero a la vora, etc. Això en dia només ja ningú parla de màrqueting. Estos dos homes que van crear el concepte de les 22 línies immutables del màrqueting. Pues mira si és immutable que ara ningú parla de màrqueting. Què vol dir això? Que la societat avança i el concepte d'empresa també canvia. Un farmacèutic que és d'una estructura més professional que empresarial. Viu de lo que compra i ven, però li sap mal que se li diga que és comercial. No fabrica, perquè antes no fabricava, sinó que elaborava. Pomaes, polvets, pastilles, càpsules, sellos, això món s'ha perdut. Se fa encara, però és residual. Aquella farmàcia que era mig màgica, una tertúlia, una regòtica, era un acte mig mitològic. No sabeu fins a quin punt. La primera Constitució de la República pràcticament va tindre lloc en rebotiques. En els temps de Franco, molta política s'ha fet en rebotiques. I és que la rebotica, la mateixa professió de farmacèutic, que ara es diu farmacèutic, antes era boticari, tenia un component molt complex, perquè no cal dudar que era científic, perquè depenia a medir, a pesar, a contar, i a més és molt exactitud. En un hotel que antes fa només 100 anys, un home d'un poble d'ací de la província, accés a Castelló no el tenia. A més, Castelló tampoc era tan gran cosa. I això estudiant i mirant coses de Tortosa, i fa 50 anys Tortosa era més important que Castelló, des del punt de vista industrial i social. Bueno, fins a 50 no, però fa 70 anys. Entonces, anava el llaurador del home
farmacèutica una terra vaig i l'ha analitzat. El farmacèutic tenia que analitzar-li allò i faria 2 o 3 paràmetres. Tampoc n'hi havia tant d'abans en Madrid i en Barcelona. Però que el llaurador sabia si jo tenia molt o poc calç, molt o poc de magnèsia, i el farmacèutic era un químic molt bon. Ensenyar-li uns rovellons o unes setes per si eren venenoses. Però també inclús les anàlisis de la cooperativa o de les bodegues que hi havia. Tots sabeu, igual que jo no, millor la revolució que han patit en 100 anys. Mireu aquesta pedra. Esta pedra és una bodega antiga del nostre terreno i d'altres puestos d'Espanya. No se posava en una bodega, sinó una pedra d'esses penjada d'una rameta, d'una estaqueta d'olivera que per si la sostenia i la penjava. Perquè no se podia parar una fermentació. Això és terrible. El més mal que em pot passar el que fa a mi és que se li apara la fermentació. Perquè els 2 grans perills del vi és que la brusqueta se fa de vinagre. Si se passa l'oxidació, però no, pots fer ensalats i vendre el vinagre. Però si te separa la fermentació, no pots fer res. Has de tirar aquest vi a la sequia o el que sigui. Entonces, se protegien per mitjos màgics. Bueno, la màgia estava en tot. Pega moltes alrededor d'aquest tema. Segurament molts de vosaltres, o si no tots, heu sentit parlar d'un científic, d'una eminència, molt jovent, que és el cervell més gran que ha hagut de la humanitat, que era Isaac Newton. Això m'ha fet descobriments que era mansalva. A mansalva de matemàtiques, de gravitació. Bueno, la gravitació la va medir ell, la va quantificar per ells. Però ell no era científic. Ell era alquimista i teòleg. La ciència era un subproducte que feia ell per guanyar-se unes perretes i quedar bé. Però en realitat, quan se va morir, s'han encontrat milions de paraules manuscrites per ell d'alquímia. Màgica. Perquè l'alquímia tenia alguna de ciència. Però l'alquimista, que era el que estudiàvem, un farmacèutic d'alguna manera és un hereu dels alquimistes. Tenien 4 pilars: filosofia, teologia, alquímia i virtut. L'alquímia era la part científica. Però havia de ser bona gent, perquè una reacció podia no donar-te. En el fons anàvem buscant altres coses, convertir el plom en or, algo tenia allà dins. Perquè avui dia sabem que el plom se pot convertir en or. El que ells pensaven era, però no de la manera que jo feia, ni en pedretes màgiques ni resant, està clar. Vull dir que n'hi ha una nebulosa entre la ciència i la teologia. Bueno, Newton la Iglesia el va proscriure perquè no creia en la Trinitat, que era protestant, però a més tenia això, era una apostasia en aquella època on es negava la Trinitat. I la Iglesia no podia dir res. Però per la més era molt religiós i el que havia dit això era la teologia. N'hi havia un caixoll que quan traies una servici, traies ciència o traies coses heredades i falses. Per això hem anat per la gent, els farmacèutics, entre oració i oració, o ous en pernil, que era el menjar típic de les botiques, i ous en pernil, pues descobrien algunes coses, i així han anat. Vull dir que el meu concepte de l'empresa és relatiu. Sé que n'hi ha que tindre i més l'empresa que té relacions amb l'agricultura,
perquè això sí que és quasi un rompecabezas impossible de resoldre. Per tant, una empresa industrial, una empresa de servicis, una empresa comercial de transports, veu la llei d'oferta i demanda. Si n'hi ha demanda, invertix perquè quan hi ha diners, l'agricultura no és així. Quan hi ha escassez i fam, si seria com llaurar, se posaria les botes, el govern i la societat diuen no. Ara ve temps de tant i els seus preus no se poden alçar. Clar, això no és pròpiament una empresa. Una empresa, sense fer mal a ningú, ha d'explotar-lo al màxim. I l'agricultura mai ha pogut explotar-lo al màxim. I no diguem la vinya. Si la taronja, que és el que nosaltres querem quan se parla de llaurança, parlem de la taronja. Si parlem de la vinya encara és més aleatòria. Perquè la vinya es comença per un procés agrícola, una indústria que no té teulat, que es passa per tots els defectes, que ho has de fer tot bé, perquè si no ho fas bé no t'hauràs bon vi, i després de tot ben fet, entra en un procés industrial, on té tots els mateixos problemes que una indústria qualsevol. Si la taronja, gràcies a Déu, quan la produïm i les produïm bé, ja se'n va al seu destí, no té com tenir. Però és que el vi ve la part més complexa del seu procés. Queda una formació molt potent del que és el procés de vinificació. No ens desfem dels conceptes màgics de lo que és l'elaboració del vi. No hi ha manera. Així l'altre llibret que tinc jo. Jo esto el vaig comprar jo una vegada en la Borgonya francesa. I vaig a llegir-ho i una cosa que m'ho sorprendrà. Com jo estudiava francès en els salesians, aunque no molt bé, però traduïda. Nada menos que un home que vivia en Gil de Roberto, fill de Clovis, rey de Francia. Se ve que a España entonces, cuando necesitaban carn o peix o etc., agarraven 200 homes, entraven en els poblets, portaven el que podien, i això, com que el noble era noble, se podia fer. Esto me va a pegar a Saragossa. Això és un llibre que està escrit bàsicament des de la Borgonya. Entra en Saragossa y allí se encuentra en els restos d'un sant molt valencià, de la d'allà, però era un nostre Sant Vicent Màrtir, que s'ha vendut algunes relíquies a Saragossa. I aquest home, fent galadissa i imaginació portentosa que tenen els francesos per vendre bé, diu, si diu Vincent, se pareix a vin, sang, vino de sangre. Me quadra. Diu, i també li quadra Vincent, vino, 100 vins en un. M'emporta les coses. S'endú tot allò de Sant Vicent i deixa en Macón una part de les reliquies i en Xalón una altra. I l'altra se ho endú a París. I allí construït la badia de Sant Vicent de la Cruz. Este home és el patró de tots els vinaters francesos, Sant Vicent Màrtir de València. De tots, principalment de la Borgonya. Però no perquè en la Borgonya siguin d'ell i han hagut altres patrons locals i això, però Sant Vicent se va imposar a tots. Què ha passat? Que en la Borgonya la estructura de les bodegues era monàstica, com així en el priorat, eren tots monasteris. I això es subhastaven el vi i en això feien obres de caritat, tenien un hospital, un hospici o el que fora.
I tota Gràcia s'ha impregnat de la devoció a Sant Vicent Màrtir per la cosa que aquest va portar i que va veure que quadrava el nomet en les coses. Entonces, com veureu, la mística, sabeu que s'aprèn algo de griego, d'alguna manera de la paraula vol dir sellar les labios. No és ni negar ni afirmar misteri. No dic res. Com no sé discutir-ho, això és un tema que tanca el misteri. I la mística ve del mateix. En canvi, quan ens posem a parlar del vi, la gent està dient parla, però jo el que vull és que em peguem a la cata i que me parles si este vi fa oloreta de romer en nit de lluna o albahaca a primera hora de la vesprada. Entonces, és la part del vi que menys m'agrada i que primera perquè per això no em fa falta tindre bon olfato, em fa falta tindre bona memòria, perquè jo ara mateix me ven a provar alfàbega i jo no me recordo què és alfàbega. Sí, m'agrada l'olor, però m'agrada, que és l'important. I els meus catres procuro que la gent no tingui complexos perquè estan tots residus, fracassa sempre. La gent el que vol és tindre més olfato que un gos, perquè olfato a un gos li guanyen poques coses. Pues per què? Perquè vol veure la part de misteri que n'hi ha darrere de tot aquest procés olfatiu. Certament l'olfato és un sentit orgànic molt misteriós, molt discutible, perquè se combina en moltes coses, com ara després diré quan parlem de la cata de vi. Se combina en la llengua, en la pastositat, que és una cosa física, en l'acidez, que no és de olfato, i el que tu notes àcid en la boca, després resulta que n'hi ha casualitat que la notes que és fresquet. I ara mateix estic prenent-me uns caramelos de ginseng i per veure-ho. Això és perquè vol veure. I note la boca fresca. És mentida. La meva boca no està refrescat que pareix caramelo. La mateixa temperatura que tenia fa 5 minuts la tinc ara. És sensació de frescor, que és el mateix. Això és psicològic, és del poc. I per què l'olfato és tan bo, tan lligat en el poc? Pues perquè és el sentit que més m'utilitza del perill. L'olor a fum, l'olor a cadàver o l'olor a excrements és detectable immediatament. Per què? Perquè avisen a la persona que tenia un perill. Els animals, nosaltres també, el fum està esbanant i està cremant allà a 10 quilòmetres una foguera de remulla d'arbre de refrigera i nosaltres estan cremant. I això és el que te quedarà de l'olor aquella, no és el fum, és l'olor. És el que te quedarà mil·lèsimes de mil·lèsimes. Però no s'ha d'això. Per això és un sentit que el tenim una miqueta molt valorat i creiem que tot depèn d'això. I no és cert. En el vi no és precís detectar i determinar quin aroma és aquest. Basta que sàpigues que allò t'agrada. I per què? I si tens memòria, digues si és de Arròs, és d'Alejandria o passes de Corinto. Expliquen? Però si no te recordes, per això no has de disfrutar. Jo sempre he dit per això. N'hi ha un altre aspecte de l'empresa vinícola. A part de que el que estic utilitzant del fracàs de la viticultura en Borriana, probablement va coincidir en la crisi de la filoxera. La filoxera és un bitxo, un insecte, que va vindre a Espanya a finals del segle o a mitjans del segle XIX i van anar instaurant-se. En França van ser molt listos, van veure que era un perill molt grave i van recórrer a lo siguiente, a pagar
pagar el vi espanyol, concretament, per exemple, el Popal, de la Quena, i el tema de la vida, que la manxa li diu bé, li diu d'una altra manera, que us ho diré. Això pagaven molt bé, i clar, com això pagaven també, qui anava a arrencar les vinyes. Mentre ells anaven arrencant totes les seves vinyes, comprant el vi espanyol a molt bon preu, no he vist que el preu que val tant. Si no importa, els espanyols s'han produït. I demà un dia, ahir anava sent, i ara ens diu, com és que no vens a comprar el vi? És que no me fa falta, tinc que ja. Havien portat peus americans que eren resistents a la filoxera i ja ho havien posat en marxa. Sobre el peu americà inventaven les varietats d'ací. I de moment va passar el vi espanyol a no val res. Van reaccionar el temps i precisament per allà, la zona d'allà de Malferit, va ser el principi de la repoblació en vita americana. Van enviar els queixos a tota Espanya i la gent va començar. Però la filoxera encara avui és contaminant. Mira que ja no n'hi ha quasi peus. Alguna part n'hi ha, però si tu plantes peu en una vitivinífera, que ataca la filoxera immediatament, les raïs, que poden les raïs. De manera que han pegat ja un repàs a lo que hay problemes que n'hi ha, altres problemes que diferencien l'empresa viticultora Nicola en una empresa normal. Jo podria convèncer, per exemple, de que la canya és pròpia d'ací. Podria convèncer-lo si tinguera arguments, com no el tinc, no tracta de convèncer-lo. Però podria convèncer. Però jo no puc convèncer a ningú que el meu vi és bo. Si aquell se tanca que no li agrada, jo me rasque, perquè no puc convèncer-lo de cap manera. És personal. I n'hi ha tants, aquí una persona no li agraden tots els perfums, n'hi ha qui li agrada i qui no li agrada. I el que no li agrada és que li agrada. El vi, com participa molt i s'entra a través de l'olfat, té aquest problema, que tu no pots, tu has de vendre, pues treballant molt, anant molt als puestos. Jo confesso que me vaig enganyar molt en el meu plantejament, precisament per ser farmacèutic. El farmacèutic no és un bon vendedor, ell està allí com si fos una exposició del Santíssim i aplega la clientela i diu, mira, si tinc la recepta, tant, no hi ha ni negociació de preus, damunt, si és un bon farmacèutic, ha d'intentar que aquella clienta gasti poca farmàcia, perquè no sabem que l'excés de gasta en farmàcia te debilita i no és bo. Si ho és honrat, ha de dir, això no t'ho compraré, ja t'està, aprenent. Com s'ha vist això? El vendedor de cotxes, com més cotxes li compren, millor. O el vendedor de planxes de ferro, com més planxes li compren, millor. I si pot posar tot el món planxa de ferro, doncs ho fa. El farmacèutic no. Entonces jo entré al món de la farmàcia, al món de la bodega, a la que entra perquè, igual que fem estudis de terres, també tenim una assignatura d'anàlisi de vins i d'elaboració de vins, per lo mateix, la farmacèutica ens podeix fer de tot. Per cert, que el meu catedràtic de bromatologia és el que, Roman Casares, va instaurar la primera carrereta de postgrado de farmàcia, que va ser bromatologia. I el meu germà va ser de la primera formació de bromatologia. Això va ser que va entrar a treballar en Cerveses de l'Àguila perquè el director de Cerveses de l'Àguila volia llevar els alemans de damunt perquè eren molt exigents, tenia tres alemans. I va agarrar 4 o 5 espanyols per substituir els alemans. I el meu germà va ser la primera entrada. I va estar en Madrid, en València i Córdoba, crec que eren, i després van anar a fer una fàbrica de cerveses a Mérida, perquè l'empresa volia entrar en Portugal. Total, i s'ha la història. Estudiem molt amb la fàbrica, igual que estudiem edafologia, la ciència dels suelos. Jo vaig tindre de professor
a un home egregio, vestit de capellà, perquè era capellà, que era José María de Alvareda, íntim amic d'Escrivá de Balaguer, del fundador de l'Opus, però Escrivá de Balaguer no tenia alcurnia científica. Este sí, perquè havia fet tesis doctorals en Alemanya treballant amb els millors homes de la filologia de Alemanya, que anaven això molt per davant. I entonces va crear-se la carrera en la que la assignatura de mineralogía y petrografía la va fer i edafologia, que era la ciència de la geologia. Lo que passa que mentre estava ell fent-se capellà, li van manar que muntara ell va ser el creador i secretari perpetu, que se diria del Consell Superior d'Investigacions Científiques. I en totes aquestes li encarrega Escrivá de Balaguer que muntara la Universitat de Pamplona. Jo la vaig tindre mig curs i després se'n va anar i l'assignatura la feia molt fàcil, i va ser molt fàcil. Però és curiós que tingués aquesta assignatura. Doncs ho vull dir perquè jo encara, per això parlem, m'agradava la botànica, però no m'he assegut bé, però la edafologia m'agradava molt i encara seguim llegint edafologia. I vaig a dir-vos un concepte que m'ha agradat per a parlar de lo que és l'empresa. Jo no sé si haureu vist mai arrancar una vinya. Quan tu arranques una vinya, el que tu veus d'una vinya és la 10ª part de lo que n'hi ha per baix. La 10ª o la 20ª. La vinya té un arreglament increïble i n'hi ha que llaurar la vinya moltes vegades i vols tornar a plantar perquè està plena de cucs, de filoxeres, de coses que poden perjudicar. I és una barbaritat de i aplega a distàncies i profunditats de 10-12 metres baix terra entre les roques. Avui dia sabem que en la punta de Serralls, on se produeix el fenomen de l'absorció dels àtoms de minerals, que és un dels processos més magnífics, que passa de ser matèria inorgànica, mineral, a través d'una membraneta de no res, passa a ser matèria viva. I això se produeix en les regletes més fines de la mina. Però un dia o altre moren. I quan moren, se produeix allí una substància que diu l'àcid abscísico. És un fals trianell de benceno, i fals perquè no és ningú d'ells de benceno, però simulen 3 anells de benceno, per l'àtoms que se posen allí, i al final té un radical gàsic. L'àcid abscísico és la nota de qualitat del vi. Una vinya, per això, les vinyes velles, sempre s'ha buscat vinyes velles per fer bon vi, perquè la vinya vella va morir moltes regletes i per tant se farà bon vi. Lo que passa es que la rara sucia del hombre blanco pot en tot. Ara sabem fer a una vinya fer àcid abscísico sense ser vella. Com? Pues en el recre del teu. Està la tira de vinya i una entreguem per una galta i l'altra se queda seca i se moren les regletes i fan àcid abscísico. I l'altra se entreguem per la que està seca, les regletes se fan de seguida se moren les de la part que antes era. I estem podent, no és que això se pot fer en una vinya de 3 o 4 anys, però en una vinya de 10 o 12 anys se pot treballar en aquest concepte i se fa vi de qualitat de vinyes. De totes maneres, per tornar a dir-vos, la implicació que n'hi ha en l'empresa vinícola entre l'agricultura, que la taronja no té, perquè així abonem nitrato, súper i potasa, ahora el magnesio, tal com, són vagues fronteres. Eren vagues fronteres. Ara, en la vinya partits és una cosa. Jo, en 15 anys que tinc la vinya, no he tirat ni 1 quilo d'aigua inorgànic. I orgànic menys. En realitat, no ha tirat res. Amb llaurat, i el que queda d'ell se queda. Perquè quan és petit, que és millor. La terra té elements, estan molt agarrats per la molècula mineral i és precís que
disgrega que la pròpia regleta, les regletes solten àcids que fa que se dissolvan els minerals. Entonces la matèria orgànica junt amb els minerals fa el complejo mineralúnico que ja és el que li va bé per absorbir la planta. Però aquesta col·laboració immensa i total entre les fulles on floreix la vinya i l'última regleta més miserable i més fineta i més mortal de les raïls, i aquesta col·laboració entre dos parts de la vinya que no s'han vist en la vida és el que fa que el sigui bo. ¿Para qué hablamos de quién era Dionisos, quién era Baco y de sobre els bacanals? El vi sempre ha tingut un component de misteri i d'arcano. Se diu. Jo no sé si heu sentit. És que a mi n'hi ha una frase del Quijote, que a mi és un llibre que m'entusiasma. N'hi ha una frase del Quijote que ho he llegit moltes vegades. Don Quijote vol baixar a una cova que n'hi ha per Perosa de Montiel i la Torre de Montesinos i porta un derí del terreny i a Sancho perquè li diuen a baixar de la corba. I allí ell s'adorm, però conta que ha vist unes coses brutals. Però pues, antes de ell tirar-se això, Sancho diu, però on vas? On vas? I li diu, Dios se guíe y la peña de Francia junto con la Trinidad de Gaeta y que puedas volver libre a esta vida que dejas por esa oscuridad que buscas. Yo me encanta esta frase porque es la vida pot ser molt clara i molt bonica en ulls de Sancho, que el que vol és que estiga en el jardinari vi i tal. Y Don Quijote está obligado a buscar la oscuridad y lo profundo y lo misterioso. Té moltes lectures. Però això me va fer portar a què era la Trinidad de Gaeta i què era la Peña de Francia. La Peña de Francia, tots sabeu el que és. La serra que n'hi ha allà sobre Salamanca, que n'hi ha una penya en un monasteri de dominicos, el santuari de la Mare de Déu més alt del món, crec. Sí, no, si són 1.700 metres. A més, puges. A mi un metge que n'hi havia per allà i no marcapassos, no puges mai a la Peña de Francia perquè en mitja hora té unes 1.000 i pico de metres de canvi. Bueno, pues, dic, què té que veure la Peña de Francia en la Trinidad de Gaeta? La Trinidad de Gaeta sí que sabem tots que era, haureu sentit parlar de la Sibila de Cumas. Allà allò era la Magna Grecia, i està en tots griegos. En lo que és Nàpolis, un dia, hasta quasi Roma, eren grecs. Vivien la Magna Grecia. I entre Nàpols i Roma hi havia una cova que era on estava la Sibila de Cumas. Els grecs que se preciaren anaven sempre a consultar-li a la Sibila de Cumas. I tal. Entonces, jo me acabo de contar que no ve el cas, però que vol fer perquè és massa bonico. L'últim rei de Roma, Tarquino el Soberbio, va anar a Cumas a veure la Sibila. Una dona desgràcia i tonta, perquè va demanar a los dioses no morir. I no se va recordar de no morir, però seguir sent jove. I era una pansa, però vivia. I van dir, t'has enganyat, que ara sabràs tu que volies pegar-la, com te vas pegar? Allò donava asco. Bueno, pues l'últim rei de Roma, que li diuen Tarquino el Soberbio, si no seria ell, se'n va anar a la Sibila de Cumas a consultar-li algo. Ningú romà feia res sense consultar la Sibila. Tal vegada la burrissa més famosa dels grecs. I va allí, està en una cova, se diu la Trinitat, perquè allò va ser molt de temps nostre, des d'Aragó, del rei d'Aragó.
y allí va a hacer un templo a la Trinitat. Y al segle I de Gaeta, que això era la cova de la segle de Tomàs. Se'n va Tarquino el Severino allí al consultar-li de lo que fora i aquell diu, mira, no cal que tornes més així. Jo te daré 9 llibres que així està tot el que jo sé. Així està tot. No fa falta que tornes. I això què vol dir? 5 milions de sestercios. A barbaritat. I què dius això? Tu on vas? Això no t'ho pagues, que 9 llibres, aquesta quantitat. Això què és? Pensaron, diu, espera't, una guerra de 3 i es tira el foc. Els vols, que ara què valen? 5 milions de sestercios. Diu, el mateix que quan eren 9, ara 6, no vull. La guerra de 3 i es tira el foc. Diu, ara ho vols? Diu, que quan me costa? 5 milions de sestercios. I aquell se caga el motor. I diu, ahí va, perquè era l'última oportunitat de tindre aquesta sabidoria. I aquests llibres se van guardar en Roma, se van destruir no sé quin incendi, i eren els llibres civilinos on venien mètodes d'elaboració del vi, de fer formatge, de fermentar. Això que era una ciència que venien dels egipcis, però ells ho van copiar. Entonces, de Sant Vicent Martí, ja us he dit, però tenia una cosa curiosa que també vull dir-vos, que també demostra com estan emparentats. El misteri, la ciència i les dones d'observació d'una persona, perquè el mateix que pomes d'un camp n'han caigut moltes, però va ser Isaac Newton el que se va donar compte que allò volia dir alguna cosa, per començar a estudiar-ho, pues el que vaig a contar-vos o va passar molt bé, algú o va comprendre. El gran problema del vi és que tota la qualitat és la mateixa, tota, el 100%. Lo del mig es va enganyar, és només aigua i sucre, poqueta cosa més. Tota la qualitat d'un vi ve de la pell. Per tant, has d'aconseguir tindre granells xicotets, que és la dificultat del volar, que normalment fa un gran a la piscina, i després d'una poda molt meticulosa durant anys, hem aconseguit tindre un granet molt més xicotet. I després ho has de macerar. Has de procurar que aquest caldo que n'hi ha dins que és aigua i sucre dissolga els elements que seran els aromes, els taninos, l'esponjositat. Pas que això n'hi ha que tindre en contacte aquestes coses. Entonces, algú va observar que no se fa agre de seguida. Si no te dones pressa, se fa agre. Avui dia ho trobem en el fred. Tenim 2 o 3 dies de fred, el rei s'impregna de tot i després ja comença a beure el fred i quan a pegar 25 o 26 graus comença a fermentar. Però això fa molts anys no ho sabien. Sin embargo, els romans ja van descobrir que en alguna colònia sabeu que tenien molta afició als mosaics, la pisa, la posada. I algú se degué deixar una collita de raïm allí, que era el moment de... I com a ventre va veure una nuvoleta per damunt i que el vi no fermentava. Què passava? El propi àcid que porta el vi, pot ser el tartari, bàsicament, ataca el màrmol. I el màrmol solta bromereta. És com si poseu un àcid vinagre mateixa en un màrmol, la bromereta. La bromereta és CO2 i si el CO2 fa una espècie de tapa que impedeix que l'oxígeno oxida el vi i que ho faci fermentar. Perquè n'hi ha una cosa molt complexa. La llevadura, el Saccharomyces cerevisiae, que és el mateix del pa, que la de la cervesa, que la del vi, el Saccharomyces cerevisiae, bàsicament. Si no n'hi ha oxígeno, no rula. Ha de tenir una temperatura i oxígeno. Per això n'hi ha que airejar, n'hi ha que fer un procés que es diu remuntat, que és treure el suc quan estàs ja fent el vi per baix i tirar-lo per dalt perquè banya tota la pell i dissolga les coses bones i al mateix temps s'oxigena i se mos
perquè va ser morga la llevadura, perquè si fa la llevadura veig a parar que era el que esta pedra creien que desfea. Però no era esta pedra, no era la màgia, era que en pedra, si el vi descansa allí, fa aquest atac àcid a la pedra. I observar això, a mi el vi de maceració carbònica, això no m'agrada molt. És el vi que l'haureu provat vosaltres que viatgeu tant, sou gent de tot. El Beaujolais, la festa del Beaujolais francès, és tot vi de fermentació, de maceració carbònica. Això, ells com saben prendre bé, el venen molt bé, en realitat no és un gran vi, però aquesta gràcia que tenen. I per parlar de la meva... sí, encara us vull parlar d'una altra màgia. Heu sentit parlar del vino kosher, el que fan els judíos? Judíos, i cada dia més, fan un vi que es diu kosher. Fan moltes coses kosher. Kosher en judío vol dir apte. I si vi només poden manejar-lo persones o judíos consagrats, per dir d'alguna manera, o tindre un sello que diuen el kesher, que els autoritza un rabino, d'importància. Jo els primers anys antes de fer la gallina vaig fer 2 anys un vi en la bodega d'un amic d'allí de la Mitjona, no en Copal, era vins de fermentació francès, el vino noir, i feien vino kosher. Feien 600.000 litres de vino kosher. I el dia que venien els judíos que agarraven l'avió des d'Israel, i els retiraren a València, un taxi, i anaven a la bodega que estava propera a la zona de la València. I allí ven i fent tot el que havia de fer i ho sellaven perquè ningú pogués. Però aquest dia els meus amics, sa mare era molt santeta i tenien tota la bodega plena d'imatges de la Mare de Déu. Es tocava retirar totes les imatges en l'alacena perquè els judíos aquests s'esgarrifaven si ven tants cristos per aquí. I son pare va dir, s'acaba de dir una cosa, van acabar mal perquè son pare, la bodega és que era de sa mare, era una gran finca de bous i després son pare ho va transformar era un pediatre, molt bo, ja va ser, ho va transformar en vinya i tal. Però allí se quedaven tots, per tot la plutocràcia de la se quedaven en aquesta finca. I jo tenia sa mare ple d'imatges i coses. Quan anem els judis n'hi havia que retirar-ho tot. Però, si nada menys ho han de fer tot segons uns rituals de la Torà que no poden, és molt delicat. Mira si és delicat que si s'entenen que s'ha tirat abono orgànic sobretot, o res animal, sabeu que els judíos a les coses res animal no volen passar. Si s'han posat llevadures extra, quasi entre nosaltres, tots diem que no ne posem, no sé si he dit tal o no. Tots diem que no posem llevadures. Jo voldria ser que és el machote que fa un vi que va dir 10.000 litres de vi sense posar llevadures, a més, en una quantitat no s'hi cap per aquí. Igual que, tots ja ho veu, perquè està de moda, ho heu fet massa madre. Què feu perquè les llevadures que van volant per ahí no contaminen aquella massa madre? Pues inflar-ho de llevadura del forn, perquè al negar tantat de la bona, s'acabit de delícia, la poqueta que va per ahí volant, no. Però és que el camp, de quan el camp era nostre i no hi havia llevadures nostres, ara és un altre món. Ara n'hi ha les llevadures d'Austràlia, d'Amèrica, no diguem de França, inclús molt de macameu que beveu per ahí i que ho troben com a xardoner. Bé, però vaig a fer una prova. Algo que servir de conferència. En honor a Tropicant. Quan demaneu un chardonnay, demaneu
un chardonnay, però veureu-lo, com us demanaré que feu després, sense menjar la copa. I notareu quina olor més bona de poma, de llevadures del chardonnay precioses. Però menegeu la copa un bon rato, sense fort, i torneu a olorar. Ara no fa olorar res, perquè no era olor del vi, era olor de les llevadures de la fermentació. Avui en dia falsifiquem les llevadures tots, perquè no hi ha manera en aquest món actual on es pot jugar una producció de 10.000 litres de vi a que vingui una fermentació espontània que va sempre mesclar en coses que no convenen i a llavors s'apoderen de la bona. No. Tens que posar una quantitat de bona perquè la mala s'arriconi i no es transferi. I això la massa madre passa forn. Tirar molta llevadura del forn perquè no te domine la que va voler fer ahir. N'hi ha metabolitzes, n'hi ha coses que són horroroses per la fermentació. El pa és la mateixa, la fermentació del pa és exactament la mateixa que la del vi. I la de la cervesa la van descobrir per vistes els egipcios. En això es pot fer molta vegada. Feien llevadura, no feien. Però feien molta gaire cervesa. Mireu com són els judios des de passar perquè ho sapíeu que van. Bueno, és que hi ha una altra cosa que tots diem que no fem, però tots ja ho fem. Jo ja no ho feia, ja fa anys que no ho faig. Que és, quan acabes de fer el vi, allò està molt turbio. Està ple de restos de lies de llevadura, que és com uns llimacs que van flotant pel vi. Si ho filtres, se'n va molta gràcia del vi. Però si tu tires clares d'ou, clares, no rovell. Les clares d'ou, un per barrica, una cosa així, tota aquella porqueria del vi se deposita. Per què no he passat jo ara? Doncs perquè hi ha persones en el d'intolerància a l'ou que avui en dia sí tenen disgust, perquè això està ara molt de moda. I te diu, entonces hi ha, potser proteïnes de queso, en les cases que fan proteïnes de queso, que ja no és animal. Bueno, doncs els judíos mai han pogut posar clara d'ou, excepte si l'ou era blanc. Ous blancs, sí. Clara d'ous blancs, Això clara de fet. Ja es veu quan es comencen a atacar també se rescata. Després tenen que, com tot l'any que fa set, no cultiven, ni fan res en aquesta bodega. Bueno, en la Bíblia està que el sèptim any perdonen els deutes. A mi també me costa de creure, però és igual, no sé què ho creu. I per això em posa rares i la maquinària pel vi no pot ser, oi, que no és ni una broma, En Requena, la cooperativa de Requena, en Requena té una cooperativa de cooperatives. Se diu Covillas. Cada aldea que té 42 pedanies, té 42 aldees, i cada una té la seva bodega. Però, claro, una bodega d'un poblet de 200 habitants no té capacitat per pagar-li un enòleg ni res d'això. Entonces, el raïm el porten a Covillas i ell se processa. El Covillas està fent de l'ordre de quasi 1 milió de litres de vinocosa, I en Califòrnia, i per allà, que són molt mirats en els judíos i tal, milions de botelles són qüestió. Si te n'has passat i t'has equivocat en algo, no n'hi ha perill, perquè en esta via per tot n'hi ha remei. Entonces va un procés que escalfar el vi. Suposem que algú de vosaltres se l'ocorrirà a que ja dice vi, bueno, que no passaria res. Se calfa aquest vi durant 5 o 6 segons a alta temperatura, entonces diu mesival. No és tan mesival, no, mesival. Que vol dir que està curat. L'has curat artificialment, però l'has curat, de la contaminació. Bueno, jo crec que us ha parlat ja de tot el que fa, és dir, va dir així. En vez d'haver sigut un bon maquinista de tren
que haguera plegat a Múrcia i sap a on. Vaig ser un farmacèutic en Villarreal, 50 anys, i ara plegué. Perquè ara vinguen els messibals i els coixes. Però és bonic perquè quan parlarem del vi, que vaig a parlar a continuació, ja vull dir que n'hi ha molts components que són personals, subjectius, i que ho té dret a tindre, no passa res. Això és una espècie de fulla que m'he fet jo, que no se pareix en res a les cates que pugueu anar per ahí. Jo és que vaig tenir un professor, un màster que vaig fer de vins, igual que estava parlant ara amb Rosetta, d'un professor que vaig tenir en botànica, molt singular, molt especial. Un dels professors que vaig tenir el màster me va agradar molt perquè m'educara el projecte. Però me va dir, soc vell, soc molt vell, tinc diabetes, no conduïsc i visc en Logoroina. Tu creus que jo puc dur una botega en Requena? No, la veritat. Però va tindre l'amabilitat de... És que el seu concepte de la cata me va agradar moltíssim. Me va agradar moltíssim, i ara ho expressaré. Eren parts d'ell. Hi ha altres parts de Peinot, que ha sigut un enòlogo francès, un verdader oràculo de la vineria. Ante tot n'hi ha que disfrutar. Primer us faré les reflexions. Després, tal vegada jo per la meva condició d'elaborador de vi, quasi busco més els defectes que l'elegància o les virtuts, perquè en els defectes s'ha de la conjugar. Té un defecte i aquest mateix defecte que detecten i diuen, no, això és un defecte. Excepte quan té un defecte acompanyat d'una gran virtut, perquè potser és un vi claret, o per exemple el Pinot Noir, per una persona d'Espanya. Jo he plantat Pinot Noir, jo he fet Pinot Noir. Algú de vosaltres potser l'ha provat, el meu Pinot Noir. En Boca de Pellín és el millor Pinot Noir que s'ha fet en Espanya. Ell, provant-lo, no els seus catadors que han fet tot Espanya. És el Pinot Noir que m'ha fet. Però que li agradara a Pellín, que n'entén de vins, a mi, jo no el venia. Feia 5.000 botelles 2 anys. I la cosa anava de tal manera que no tenia prou bobal al bobal que venia i me sobrava el Pinot Noir. Vaig agarrar la meitat del Pinot Noir que tenia i vaig intentar de bobal. Ara, ahir encara vaig contestar a un des de Bèlgica que quan tornaria a tindre el Pinot Noir. Ara que ja, pràcticament, ara puc fer 1.000 botelles, però ja no és cap cosa. El Pinot Noir, ho dic perquè el Pinot Noir té un gran defecte per nosaltres, és que no té color, molt ligero de color, pobre. Si tu vas a un vi en els paràmetres de que quan més color millor, per ser el Pinot Noir, saps ahir vaig dir-ho vi? Bueno, el Pinot Noir és el que porten algunes de les botelles més cares del món. També m'he de tindre el moment de Pastaroli. En la meva dona hi ha pensat 2 vegades. En la Borgonya, en un poble que diu la Romanée Conti, n'hi ha una vinya que té 15 fanecaes, és a dir, hectàrea i mitja amb hectàrees. I de tota França, segons el que és, tu podries comparar, que te ves en ganes, hasta la catedral de Notre Dame, tu podries comparar-la. No tens diners, no sé, no te vindries en l'arquebisbe de París, segur. Però com tant que tingueres diners i que convenceres a l'arquebisbe, podries comprar la Romanée Conti. La Romanée Conti no se pot vendre mai ningú concepte a un que no siga francès. I mai no siga francès sense el permís del govern de França. I són 15 fanecaes. Només hi senten 3.000 botelles, però cada botella a 7.000 euros. Poc. I la màquina, per cert, i això és una altra característica de francesos. En una de les vegades que la meva dona se queda en la rateta dormint per el matí i jo me vaig anar a pegar una volta, passa per la Romanée Conti, entre i diu, ¿quiere probarlo? I dic, no vull dir saber el que podria.
Dic, no, és que no puedo comprarlo. Pues igual, però bueno, van a obrir. I això que hacen és sacacorxos i això de tota la vida, però això que hacen per pasta, però que una cosa es bandino, pam, destapa, i me passa un got aquell vi, i allí se va quedar la botella oberta. Allí tenen, quan hem anat amb la dona a la vinya, a la millor n'hi ha 60 o 70 cotxes d'ingenieros de tot el món mirant a tot el que estan fent a la Ramona i com copiar la Ramona. Una d'elles és mai enllà un tractor, tots fan cavalls i a mà. Són hectàrea i mitja. Incalculable. 7.000 euros la botella, però per comprar una caixa de la Ramona Conti, la mateixa empresa té altres vins que tens que comprar. Va en lote. I som sempre els mateixos clients. Ja es gasten molt més. Vull dir que al que li agrada el Pinot Noir, i a mi m'agrada, per això vaig plantar Pinot Noir, a mi m'agrada molt, però n'hi ha molta gent que no li diu res. Però té el seu públic. Vull dir que són manies. Per alguns és un defecte. També jo aconselle no seguir les descripcions verbalistes dels professionals. Cada un ha de tenir el seu mètode. Saber el que li agrada i saber encontrar senzillament en aquest vi. Analitza i comenta les teves pròpies sensacions, el teu disfrute, el teu entusiasme o la teva decepció. I després jo li poso les paraules. I per què t'agradava aquesta olor? Pues és que me recordava a un canyar de Borriana, per exemple. O me recordava a unes violetes de... Bueno, pues ja ho has descrit, ja ho has dit. Però l'important és dir, m'agrada, m'agrada. I després, saber entrar pas a pas en el vi. El primer és l'ull, veure la densitat de color, veure el brillo i veure la transparència. Un vi en bon color, olvidem el Pinot Noir, o olvidem el blanc. No té per què tindre un color fort. Estem parlant de vins tintos. El blanc, si voleu, podem parlar de blanc, però... En una densitat forta de color, te diu molt ja que aquell vi està, està turbio, tampoc pot tindre molta densitat de color, però està tèrbol, i això és un defecte, vol dir que no està elaborat harmònicament. Algo ha fallat durant la fermentació que no ha anat bé la cosa. S'ha quedat molta cosa en suspensió i detallismes. I després el brillo denota, te diu molt ja de lo que després encontraràs en quant a acidez. Un vi en acidez és un vi brillant, és un vi que durarà molt, que aguantarà molt. Si li falta acidez, aquest vi pot caure molt ràpidament. Jo sempre aconselle olorar en la copa quieta. Ahí he fracassat. Quasi tot el món, només li poses el vi, és que abans de dalt que te veu. Però, i les primeres olors sutils, les més sutils que té aquest vi, ja se n'han anat. I aquestes les has perdut. L'has pagat i te ho has perdut. No hi ha manera. La gent només agarra la copa i es comença. Per demostrar que ha estat en una cata i es comença a rodar. N'hi ha que olorar en copa quieta. Després manejar-lo, a mi m'agrada que se donen compte la diferència d'aroma. Per exemple, que vos ha dit. Així, torna a la Borgonya. La Borgonya té dos grans vins, propis dos. El Chardonnay en blancs i el Pinot Noir en tintos. El Chardonnay blanc, el Chardonnay, té la virtut que s'adapta en tot el món. En Així Somontano van començar fent grans Chardonnays. Han deixat d'interessar-se per la qualitat, perquè un pot fer bé unes magdalenes un dia. Com ja les feia ara no me fique, no, eixiran malament. El Chardonnay de Somontano va començar sent molt bo, però deixa de ser. No, com el que jo parlo com podeu de defectes.
el verdejo, quan jo vaig començar en l'aventura de la bodega, així quan de fa uns 17 anys o 18, n'hi havia 8.000 hectàrees de verdejo. En aquest moment passen de 100.000. S'ha multiplicat per 12, 14 o 15. No pot ser igual. Ni perquè la quantitat, en el vi la quantitat està renyida amb la qualitat. Una altra diferència de quan jo vaig a plegar la requena, perquè he anat de la maneta de mon pare i només ha sentit parlar de millers, tants millers, després tants quilos, tantes arrobes. Allí, dels quilos, clar, se parla d'errors, però el que se parla és un esbosso de la qualitat, perquè sense qualitat no vas a cap persona del vi. Y de paso, no fa res. Entonces, allí se preocupa un poco de la calidad. Així i tot, tiren herbicida, que és un enemic de la qualitat del vi, tiren potasio, que és un enemic de la qualitat del vi, perquè fa parecer verdós, i procuren que faci molts quilos, que és un enemic de la qualitat del vi. Després ve el mas. El maleït nazi que han parlat ja, que és tan sutil, però que ens enganya tant. En l'olor tenim que buscar, en essència, sense expressar segur, coses minerals, coses vegetals i coses animals. Coses animals com la suor de cavall, que una reunió social està molt lleja, en el pis una bona olor. Com en una reunió social l'olor dels peus mal llevats està molt lleig i si emporta un formatge francès pot ser de molta qualitat. I entonces a mi no te sap mal. Per què si el formatge no te sap mal i són els peus del teu veí del tramvia sí que te sap mal? Psicologia pura. Pues n'hi ha una quantitat de coses, animals, per exemple, el pixum de gat és horrorós. Algo que te recorda el pixum de gat, vol dir que el mateix que els colors. Bueno, la psicologia dels colors, sabeu que este aroma o este color es femenino, este es masculino. I ningú sap explicar per què, però es defina. Per què els colors cuero, chocolates són més masculinos i els colors rosa o fresa són més femeninos. Per què la menta és fresca i el xocolate és càlid? El xocolate està cada més càlid, però si està sec, no? És a dir, que n'hi ha que també saber dominar el nas i saber tindre la humilitat de dir jo no detecté el que n'hi ha, però això me fa bona olor. I a poc, si afines i fem un poc, ja t'hauria de dir això és aquell homenet que patia de la gola, quan va dir que era olor de suor de cavall, que era bo. Pues mira, pot ser. I sabeu que n'hi ha un component molt potent quan diem el gust. En veritat estem parlant de retrosabor, que per darrere del nas n'hi ha una comunicació entre la boca i el nas. Entonces, tu estàs golpejant i dius, ui, això sap a tal cosa, no sap, fa olor a tal cosa. El que passa que l'estàs olorant per darrere del nas. Això sense cap complejo, el línia que golpejava. Este homenet que jo volia després, l'homenet no el vaig llogar per director enòlogo de la bodega. Vaig triar el que no m'agradava en aquell moment tant, però que és molt bo, que el Vidal figura com un dels genios sobretot és molt hàbil en el manejo de les matèries de roure per madurar el vi. Això no ho he parlat. N'hi ha que tindre modèstia i saber esperar i provar molts vins per detectar què és el que s'ha saborat. Primer, saber si t'agrada o no t'agrada. Però això no em t'interessa més. A mi la boca, més que recordar els aromes, m'agrada paladejar l'estructura. Ahí sí que te quiero ver descontestar.
l'estructura d'un vi quan és més important que el sabor, que la vista i que l'olfato i que tot. És tacte. Al passar-te un vi, notes que és opulent, notes que té cos, notes que té estructura. De què li veig que se componen d'estructura? Tres coses. Alcohol, acidesa i taninos. Això és el gran triàngul d'un vi. Alcohol, acidesa i taninos. L'alcohol potencia tots els aromes i els fa ser més fragants. L'acidesa, ja ho hem parlat quan parlem del brillo, és el que li dona vi i estructura un vi. I els taninos són els que donen colors i aromes. Si aquests aromes estan conservats per l'acidesa i potenciats per l'alcohol, aquest vi serà un vi bo. És a dir, és un triàngul. I jo, el meu consell és que penseu sempre en el triàngul alcohol, acidesa, taninos. Si el triàngul és gran, és a dir, molt alcohol, se passa sempre, molta acidesa i molta tanina, si està equilibrat, ni vos apareixerà alcohòlic, ni àcid, ni tànic. Això vos apareixerà quan està desequilibrat. Si tu te veus un vi i notes que te raspa en el fons del paladar, malament. Para-te. Si notes que és una tanicitat dolça que se desarrolla en les vores de la llengua i en el fons de baix de la llengua, i aquesta tanicitat és bona. I s'escana. La mateixa l'acidesa n'hi ha que captar-la més fàcilment en la punta de la llengua, i sobretot el país. Si té estructura, que és com si era el tacte del vi, veus que té equilibri i veus que dura, que és això el vi diuen això, té un nom, calories, són els segons que te dura una sensació. Després d'haver tirat el vi, ve escopint-lo, ve tragant-te'l, quants segons te dura la sensació? Bueno, si és bona, quan més caudalies, més segons, si arruïn, quan deixes apotecar, millor, però millor és l'oblidava. Però suposant que siga bo, quan més dure, millor. Ells, com li posen nom a tot, diuen caudalies. Podria dir-vos alguna cosa dels vins, però més o menys. Sí, passant de tot això. Haureu vist l'auge del cava valencià. L'auge del cava valencià se veu, avui en dia és molt bon, se veu que, bueno, el fill del meu enòleg i el Pepe Hidalgo, que també diuen Pepe Hidalgo, va muntar en diners de, com se diu això, Isaac Champagne, el de les burbujes, el Freixenet. Va muntar allí en Requena una això per elaborar cava. Fer entre 5 i 10 milions de botelles a l'any. Si li feia falta que fos Freixenet, li posem Freixenet. I si feia falta que li digueren Perico dels Palotes, era Perico dels Palotes. Però allí fem 5 a 10 segons anys. Per què era tan bo aquest cava? Doncs perquè en Requena, quan va vindre l'auge dels vins francesos i el Tempranillo és el de la Manxa i de la Rioja i de... van arrencar tot el global i molts van plantar Macabeo, però molts van plantar Chardonnay, de Gassemó, de Macabeo. Però ara, com la genesis del vi és el cava, doncs Requena participa en certa avantatge, en el sentit que té molt del cava de València, i de Requena, Requena, no té València, no, que València no pot fer cava. Ni Utiel, cava ni pot fer Requena. El cava va ser una enganxa de caves. Van a haber un edicte que decía, los que quieran tener denominación cava, se han de inscribir. Y molt entrar. Pues, entonces, Requena se va a inscriure y Utiel no.
N'hi ha Requena, un poblet petit per Saragossa i una arterial Mendralejo, la zona d'allà d'Extremadura. Poden fer cava, que es diga cava. Però què passa? Que en realitat estem en un món que està canviant contínuament. Este xic que vos dic, Pepe Hidalgo fill, que portava tot de la casa Freixenet, després va ser el director de tota la bodega Freixenet i després de viñedos i caves Freixenet i tot. Però per causes de lo que siga, ara està en Gandia, en Vicente Gandia. I se dedica a fer això. Però que n'hi ha molt de, per Requena, molt de Chardonnay, que sempre que jo el Macabeo va fer el camp. A mi el Macabeo, ojo, que sigui un altre engany de Sant Filipe, que igual que se cree que les màquines de cine de Bohemia eren les millors del món, se cree que el Macabeo, perquè allà a Napolitana que això és Macabeo de les Useres, me creia jo que era una espècie única. I el que m'ensenyen en Espanya en blanc és Macabeo, expliquem? I és un vi de segona categoria, no és de l'obra. Bueno, jo crec que ja podràs a dir, sabré més coses, però no me'n recordo en aquest moment. On ha quedat els vins? N'hi ha un elogi que no me ve mai al cap, però avui sí que me ve. Tio, eres molt sabut, Jo? Sí, eres molt sabut. Bé, donar-li les gràcies, Santiago. Un poc de cada cosa i coses que no aprofiten per no. Bueno, donar-li les gràcies a Santiago, baixar ara ahir a la sala noble a fer la cata, recordeu el que vos ha dit, i per a no forçar tampoc els horaris de la caixa. Donar-te les gràcies, felicitar-te per l'exposició. Nosaltres hem tingut la prudència... No, què dius? Hem tingut la prudència d'anar ficant ahir darrere les fotografies, els vídeos i tot, i suposa que s'han enterat de que tens una gran bodega i t'han vist ahir explicar-ho, etc. Bé, donar les gràcies també a la Caixa Rural per prestar-nos aquestes magnífiques instal·lacions i ara passarem baix a la cata, ja seguirem els consells que vos ha donat i abans d'anar-me'n hi ha una cosa que jo sé que li agradarà molt a Santiago. Nosaltres, als nostres convidats, als ponents, als conferenciants, els fem un regal, el Cercle Fruiter ens fa un regal. I jo m'imagino que a tot el món li encanten aquests regals, però que a tu, a més, t'emocionaran. Moltíssimes gràcies. Obrir. Vols que t'ajudi jo? Oi, això és massa. Bueno, ja ho veuré. És un llavero amb el qual campanar millor del món. Ara anem baix i feu-li cas quan vos donen les indicacions pertinents en la cata. Quisiera yo dejar como permanente de mi paso por la vida de la bodega y de la viña es que la gente tenga una referencia y que sepa claramente que cuando bebe una botella de Boval Cerro Gallina
sabe lo que va a encontrar. Y yo me esfuerzo para que eso sea un referente. ¿Cómo? Pues desde el principio, escogiendo unas tierras adecuadas al tipo de vino que yo quería hacer, escogiendo una viña muy vieja, escogiendo las parcelas de esa finca que más convenían a lo que queríamos hacer y luego darle un cultivo al viñedo ejemplar. Siempre lo mismo, 0 productos químicos, 0 de agua en lo que es el viñedo por vaso, una crianza de la viña exhaustiva y dura con ella, para que la calidad del vino lo exprese después. Y lo mismo en todo el proceso de vinificación. Es una vinificación muy respetuosa con la uva, empleando métodos muy modernos. Esa uva que ya viene muy escasa del viñedo, porque producimos muy poco, la seleccionamos en una doble mesa de selección, primero de racimos y luego de la uva suelta, luego una maceración muy fuerte en frío y luego todo el proceso nuestro es por gravedad, no bombeamos prácticamente nada para evitar recalentamientos de las gomas y de las máquinas y tenemos un tratamiento de la uva muy respetuoso. Y luego del vino lo mismo. Extraemos hasta lo máximo toda el alma de la boval y procuramos ponerla en botella después de haber pasado año y medio por barricas de roble francés, que ustedes pueden ver aquí, dando la vuelta a nuestras barricas para que las rías se integren muy bien en lo que luego será el vino. Y luego, pues lo que todos hacemos, procurar una presencia digna, bonita, reconocible, que no se pueda confundir con nada y que la gente tenga, al abrir una botella de Cervellina, la seguridad de que siempre va a encontrarse con el metro de platino y lidiardo de París, que siempre estamos como queremos ser la referencia de lo que es y se puede hacer de un buen boval.